La tercera i última placa d'aquesta edició ha estat concedida a l'Observatori de Salut i Medi Ambient del Camp de Tarragona. L'Observatori de Salut i Medi Ambient del Camp de Tarragona es va posar en marxa l'any 2006. Forma part de l'organigrama del Servei Regional al Camp de Tarragona de l'Agència de Protecció de la Salut i constitueix un recurs específic per al Camp de Tarragona i únic a l'Estat espanyol. La seva missió principal és la protecció de la salut i la prevenció dels factors de risc ambiental que puguin repercutir en la salut de les persones. L'Observatori compta amb la col·laboració del Departament de Medi Ambient i Habitatge, el Centre de Recerca d'Epidemiologia Ambiental, la Universitat Rovira i Virgili, l'Ajuntament de Tarragona, l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili i el Registre de Càncer de Tarragona. L'Observatori és també un punt de confluència dels sectors industrials i no industrials, dels grups ecologistes, dels responsables de l'àmbit municipal i dels ciutadans. Recull la placa el senyor Enric Rovira i Ricart, director de l'Observatori de Salut i Medi Ambient. Finalitza el decret a Barcelona, 18 de maig de 2010. José Montilla i Aguilera, president de la Generalitat de Catalunya, Marina Geli i Fàbrega, consellera de Salut. Ens dirigeix la paraula la senyora Milagros Pérez Oliva, que parlarà en nom dels guardonats. Molt honorable president de la Generalitat, honorable consellera, autoritats, guardonats, senyora Estrueta, senyores i senyors. És un gran honor per mi, però també una enorme responsabilitat, parlar en nom de tots els premiats. Estic segura, però, d'encertar si els dic que avui és per a tots nosaltres un dels dies més feliços que podem viure. Hi ha una felicitat íntima que prové de l'harmonia entre el que un és i el que vol ser. Però hi ha també una felicitat més projectiva, comunitària, que prové de sentir-se part i partícip d'una idea, un desig, un projecte col·lectiu. Crec que avui tots ens sentim plens d'aquesta felicitat. Aquest reconeixement que tan generosament se'ns ha concedit ens omple d'alegria, però també ens esperona a seguir treballant amb reforçada determinació en favor de la causa que avui ens aplega, el progrés i la millora de la sanitat. Des del capçal del malalt al taulell de la farmàcia, des de les estructures i serveis professionals a la docència, del laboratori a l'acadèmia, de l'acció social a la tribuna pública, seguirem treballant per aquest compromís. Contribuir al progrés i la millora de la sanitat vol dir contribuir al millor funcionament dels centres i serveis assistencials, però també, i cada cop més, treballar per posar en valor aquest fenomenal instrument d'equitat que és l'existència d'un sistema de medicina pública universal i de qualitat. El sistema sanitari ocupa un lloc central en l'arquitectura social del nostre país. És una de les fites de la que ens podem sentir més orgullosos com a ciutadans, la qual cosa no vol dir que no pugui i no hagi de millorar. És consubstancial a la filosofia que ha portat la medicina als nivells d'excel·lència que avui té, no conformar-se mai amb el que ja ha assolit, no deixar mai de buscar noves i benèfiques fites, no deixar de provar nous mètodes, noves vies per guarir, com ens va ensenyar tan magistralment el doctor Josep Trueta. Quan un objectiu de millora ha estat assolit, noves carpetes s'obren a la taula de la consellera, amb nous reptes i noves exigències, perquè la realitat canvia cada dia, canvia constantment. Quan ja havíem assolit
la transformació necessària per superar les desigualtats territorials que patia el nostre país, un sobtat increment de població, com no havien imaginat mai, ha posat novament a prova la capacitat d'adaptació del sistema sanitari i ho ha fet amb èxit. Hem incorporat els avenços mèdics tan bon punt han estat a disposició de la societat, però ara hem de veure com fem sostenible una renovació tecnològica que exigeix cada cop més i més recursos. Hem assolit un alt nivell d'equitat en l'accés als serveis sanitaris, però ara hem de treballar per garantir també l'equitat en els resultats. No deixarem mai de tenir objectius davant que buscar i que complir. I tot això en temps de crisi i d'incertesa. Per primera vegada tenim consciència de que no és segur que la línia de progrés que ens ha dut fins aquí no es pugui trencar. Ara més que mai cal defensar les conquestes socials que conformen el nostre model de benestar social, del qual el sistema sanitari n'és un pilar fonamental, per moltes raons. En primer lloc, perquè és un factor de redistribució, de justícia social i de seguretat davant la incertesa dels imprevistos de la vida, que no pot ser substituït per res més. Cap altre model és capaç de donar tant amb recursos tan limitats. Només cal imaginar què passa en aquests temps de crisi en moltes llars dels països que no tenen sistema públic universal, països de vegades fins i tot molt més rics que nosaltres, on en la carta d'acomiadament, a més de la feina, es perd també la cobertura sanitària. Quedar-se a la intempèrie davant de la malaltia és quelcom terrible que coneixen bé en el nostre país aquells que ho van estar en el passat, abans que es creés la Seguretat Social. Aquella gent que deia, amb temença, que Déu es conservi la salut i que ara afegeixen, i en tot cas que Déu es conservi també la seguretat social. No estic segura de que les generacions més joves tinguin tan clar el valor d'uns serveis que estan sempre a punt per quan els necessitem. Els hi hem de fer veure que aquests serveis, que gaudeixen de manera tan natural i de vegades tan exigent, han de ser preservats i protegits com un tresor social i que una manera de protegir-los és fer-ne un ús mesurat i ajustat a les necessitats. Defensar el sistema sanitari públic és avui també combatre una certa mentalitat consumista de la salut. Però hi ha també altres raons. Un sistema sanitari públic, com no es cansa de dir la consellera Marina Geli, no ha de ser contemplat només des de la perspectiva de la despesa. És també un factor de creació de riquesa i de benestar social. I en el cas de Catalunya no hem d'oblidar mai que el coneixement vinculat a la biomedicina és cridat a ser un dels puntals econòmics del futur del nostre país. Tenim quelcom molt important, un capital humà capaç de situar-se, com veiem sovint als diaris, entre els millors del món. Aquesta realitat no ha sorgit del no-res, és el resultat de molts esforços, el llegat d'aquells pioners de la medicina que, com el doctor Josep Trueta, van donar el millor de si mateixos per una causa de la que tots ara ens beneficiem. Tenim en deure de preservar allò que hem rebut per l'esforç i la intel·ligència de les generacions precedents i de transferir-lo a les noves generacions incrementat i millorat. Aquest és avui i serà el nostre compromís. Moltes gràcies. Ens dirigeix la paraula el molt honorable senyor José Montilla i Aguilera, president de la Generalitat de Catalunya. Honorable consellera, il·lustres diputades i diputat, guardonats, rector magnífic de la Universitat Pompeu Fabra, família Trueta, senyores i senyors, molt bona tarda. Un any més les nostres institucions reconeixen públicament la trajectòria